Hola, sóc l'Àngel Cerarols i avui us explicaré un petit conte del llibre Evasions de l'Eva Piqué i l'Eva Armisen. Es titula La vida nova. L'avió ha tingut el detall de no caure i ha anat a parar en un racó de món diferent, on els taxis són grocs o els carrers són canals o vas amb màniga curta en ple febrer. La gent parla un idioma que entens com si fos el teu, o que entens poc, o que no entens gens. Però hi ha carrers, i persones, i cases, i sol. Podries estripar el bitllet de tornada. Podries provar de camuflar-te entre aquests desconeguts. Deixar plantada la vida que has fet fins ara i encetar-ne una de nova. Sense hipoteques, ni amics de veure quan quedem, ni converses pendents. No arriba a ser una temptació. Tens fills i lligams i obligacions i tot això. És una idea discreta que vola com vol perquè se sap impossible. Potser la llibertat és aquest desarrelament imaginari, aquest bitllet només d'anada cap enlloc.